s'inaugurarà Ja ho sé, a a les partir de... 12. Però jo ja corrego, ja estic. Què va passar? Se mantienen contactos y Hòstia, i a Idalfia fa falta el tresor de seguro que va al final. Pues sí, la cita de la TSV és una de les cites més importants per a nosaltres com a municipi turístic de la Comunitat Valenciana. Tenim que recolzar aquesta iniciativa i el que hi hagi una fira turística a la Comunitat Valenciana i, bueno, per suposat, València és una de les destinacions més importants emissores de turisme cap a la nostra localitat. És el tercer, en concret, que més turistes emet a Peníscola. Entonces, pues, bueno, és una cita a la que no podem faltar. I bueno, hem preparat un programa d'actes, creiem que prou complet per a promocionar tant la gastronomia com els nostres recursos i la nostra oferta. Entonces, es comencem avui, després de la inauguració de la fira, en una degustació gastronòmica a càrrec de l'Associació Gastronòmica de Peníscola, del llangostí i de la galera sobretot, i farem una roda de premsa per a donar a conèixer les primeres jornades gastronòmiques de l'arròs i la galera que començaran dins de molt poquet. Després, durant el cap de setmana, participem també en una gincana juntament amb Naturfam, que és l'Associació de Municipis Turístics Familiars, on esperem que vinguin moltes famílies a donar-se d'alta en el Facebook i a informar-se sobre la nostra destinació i a canvi fem sorteig d'estades en Peníscola en la col·laboració dels diferents establiments turístics de Peníscola. Claro, al donar-se la situació de que són estades més curtes, de caps de setmana, inclús a passar el dia, València és prou important, sobretot a l'hora de desestacionalitzar la demanda durant la resta de l'any, perquè la proximitat fa que tinguin més accessibilitat i puguen vindre durant un curt període de temps, ponts, caps de setmana, el qual és prou interessant pel municipi. Per últim, esteu de promoció pràcticament tot l'any fins que comença la temporada turística. Ara on anireu els pròxims mesos? Pues ara, després de la TSV de València, anirem a la Fira MIT Moscou per acabar de mantindre les reunions amb els turoperadors turístics que ja havíem començat uns mesos enrere, i ens queda també la cita, una de les més importants també a Espanya, que és el CIT de Barcelona, que és també un dels públics més importants per al destí de Peníscola. És lògic i normal que Peníscola estigui a totes les fires més importants que hi havia en Espanya. La veritat és que la part de València som una comunitat autònoma en la qual tenim molta afluència de gent en Peníscola. Després de Madrid i Catalunya és la tercera comunitat autònoma en recibir clients. És una cosa típica perquè normalment la gent té la tendència a anar més al sud i en la comunitat valenciana, o en aquest cas en Peníscola, passa al revés, que recibim molta gent, moltíssima gent, sobretot de València capital i dels entorns de la comunitat valenciana. A més de la part d'Alicant no tant, però de la part de València moltíssima gent. I hem vingut, com no podia ser d'altra manera, a oferir tot el que té la nostra ciutat, en aquest cas la gastronomia nostra, que és el llangostí, el caragol, els productes típics de la ciutat, i el mateix és tot el que més. Està clar que és una fira que arriba al públic final, al client final, per tant tenim que tenir tota la informació que toqui a la ciutat, sigui parcs naturals, platges, tota la informació que poguéssim dir de la ciutat. I esperem, he vist molt bé la fira enguany, molt bé, ha pegat un canvi molt important i espero que l'afluència de gent sigui molta. De fet, en aquests moments estic veient més gent, moltíssima més gent ja que l'any passat.
Sí, les jornades gastronòmiques de la Galera, han fet un calendari de fires gastronòmiques i ara toquen les de la Galera. Hi ha quasi 20 restaurants, entre bars i restaurants, que participen. Això fa que moltes vegades pensem que en l'hivern no hi ha res en Peníscola, resulta ser que hi ha 20 establiments que estan fent les jornades gastronòmiques. Per tant, felicitar a aquells que han participat o que estan participant i felicitar també als comensals, que degustaran uns bons plats típics, perquè hi ha bons cuiners en Peníscola i molts bons establiments de restauració, cosa típica també en municipis turístics per excel·lència. I a la majoria de municipis turístics no tenen la gastronomia així un poc arraigar. En Peníscola tenim la fortuna últimament, aquests últims anys, en combinació o en ajuda de tota la part empresarial o la part de restauració, estem ficant en valor molt la gastronomia. Sí, la gent de Fira València, com he comentat, parlarem amb alguns operadors que he vist entrant, que ja són de casa, ja moltes vegades els anomenem perquè ja som amics, però és client final, és client finalista en el qual s'interessa directament per totes les coses que té la ciutat. Normalment les fires de Xina, que no són tan grans, solen ser d'aquest tipus de gent, solen ser clients finalistes. I en aquest cas Fira València està molt ben ubicat, té molt bones comunicacions, que és el fonamental. Nosaltres moltes vegades a vegades fires que són majestuoses, però no tenen les comunicacions bé, per tant no acudix gent. I arriba un moment que se fan no són tan productives. Normalment les que estan a centres de ciutat i les que estan ben comunicades són aquelles en les quals hi ha bona afluència de públic. En aquest cas Fira València és una d'elles. També està present l'estació nàutica. Sí, per supost. L'estació nàutica sempre està present en el gerent i en el president, que són gent molt dinàmica i són molt treballadors. La veritat és que aprofiten qualsevol ocasió per acudir a esdeveniments, sobretot turístics. Doncs pinte com pinte, no? Jo és la pregunta que faig a tots els turoperadors. La mateixa que em fa vostè és la que faig a la gent que l'entén més. I la gent que l'entén més m'ha dit i m'està dient sempre que Peníscola és una de les ciutats que menys problemes té. Encara i això sabem tots i xafem en terra i sabem les problemàtiques que hi ha. No ens podem enganyar entre nosaltres, no? I sobretot els peniscolans, vull dir, ens coneixem de sobre i no podem enganyar-nos. Les coses estan com estan, ha sigut una crisi econòmica importantíssima i les butxaques dels nostres clients estan tan ressentides com les butxaques de tots els altres clients de tots els altres municipis. El que passa és que Peníscola surt d'avantatge, no? Peníscola és un poble que n'hi ha pocs en tota Espanya, jo crec que tota la costa mediterrània dubto molt que hi havia un poble tan bonic com Peníscola, les platges que té la veritat és que són de primera o primeríssima categoria, la història no n'hi ha cap incomparable, els monuments tampoc, i això és que ens fa treure avantatge. I a part tenim una planta hotelera que és envejable també, per tant sí que sortim en avantatge. Bola màgica per adivinar el que passarà no té ningú. El que sí que està clar és que el que va passar l'any passat és el mateix que passarà enguany, no variarà en molt. Tots els indicatius diuen que inclús pot augmentar el turista, pot augmentar el número de turistes. El que passa és que el poder adquisitiu difícilment d'ací a l'estiu podrem solucionar el tema econòmic a nivell nacional. Per tant, el tema econòmic dels nostres clients serà molt complicat que d'ací a l'estiu s'arregle. El que sí que podem fer força és perquè vinguin més clients. I això és el que estem fent i tots els turoperadors, la gent que l'entén més, coincideix en que segurament en Peníscola hi haurà més afluència de clients que poden haver. Estàncies curtes, d'alguna forma la gent avui li prima molt el temps i cada vegada més, no dic que coincideix que des que la fira té presència o tenim presència a la Fira de València, però sí que és cert que en els últims temps s'ha incrementat el tant % de turisme valencià que ve a Peníscola, sobretot estàncies curtes, de caps de setmana, inclús de dia, de vindre a passar el dia, estar a la platja i un bon dinar, i és el que venim a ofertar, la gastronomia nostra, selecta, de la nostra restauració, el que vindrà a ser les jornades de l'arròs i la galera, i sobretot també l'associació gastronòmica en Confraria de Pescadors i en el Patronat de Turisme, el que ve a ser el producte fresc, el peix fresc de Peníscola, que avui dia tornem a ofertar en la Fira de València. Estic molt satisfet perquè venim en ells i perquè ells estan al costat del patronat, al costat del poble, al costat de l'Ajuntament, i estic convençut que serà una bona fira perquè es veu molta presència de gent. Jo tinc la fortuna d'estar al comitè assessor, s'ha treballat molt perquè hi hagi presència durant tot el cap de setmana en una sèrie d'activitats que se desenvoluparan per part dels pobles durant tot el cap de setmana i se converteix també en una fira en un aspecte d'oci important per a totes les edats. Jo tinc unes dades o uns comentaris que venen del Consell Valencià de Turisme
que en tota probabilitat la problemàtica que n'hi ha, com sabeu, en el nord d'Àfrica pot afectar, en aquest cas, lamentablement, però positivament, a les places hoteleres de Peníscola i de les nostres comarques. Donat que això fa que gent que triava, estrangers, sobretot turisme internacional, que triava aquells destins, com és Túnez, com és Egipto, com a destins d'aquella zona, hagi triat ja o estigui ja buscant les reserves en zones com Benidorm o altres indrets a nivell nacional. Això faria que s'incrementés, d'alguna forma ja s'ha incrementat en les dades que es tenen fins a la fecha, els primers mesos de l'any en turisme, per dir un exemple, inglès, i aquest increment de turisme anglès deixa hueco també per molta gent espanyola que tria les vacances a última hora i que precisament les solen triar en destins com Peníscola. Pot pintar bé, la gent imperiosament té que anar de vacacions, necessita anar de vacacions i estic convençut que novament triarà Peníscola i esperem que la campanya sigui bona. El millor que tenim és l'oferta que tenim en l'actualitat i podem aspirar a altres ofertes. Avui nosaltres venim a vendre present, que és el que tenim. Este present garantitzat en l'oferta cultural, en l'oferta turística de primera magnitud, en les places hoteleres cuidades de càmpings, d'apartaments. En la Serra d'Irta, com sabeu, el turisme actiu cada vegada està més de moda i la gent vol aprofitar Serra d'Irta, ara en la nova oferta que ha hagut en la Marjal de Peníscola, que són les nostres platges, el que és el Palau de Congressos, el que és el Castell de Peníscola, que continua sent l'element cultural més dinamitzador, culturalment parlant, de l'oferta cultural de la nostra ciutat. Vull dir, venim a prendre present, un cap de setmana per al valencià, aprofitant Peníscola en qualsevol dels hotels que hi ha oberts, molts d'ells tot l'any, penso que és suficientment atractiu per a poder tindre un passeig per Serra d'Irta, poder allotjar-se a un hotel magnífic, un apartament, un càmping, una caseta, en aquest cas dels càmpings, i tindre un bon dinar en un gran restaurant de Peníscola. Penso que l'oferta d'actualitat és la que hi ha. Evidentment, voldríem aspirar en un futur a tindre, incrementar la qualitat mitja alta del turista. Per això estem recolzant, com sabeu, i estem fent un esforç per a que surti d'alguna forma ja el port deportiu de la nostra ciutat. Busquem també, i s'han aprovat en el seu moment, programes que puguen incloure golf. L'altre dia fem una visita en diversos alcaldes, com sabeu, en el circuit de golf que n'hi haurà per tota Espanya, on tindrem presència per a ofertar i publicitar Peníscola i incrementar el turisme de qualitat mitja alta passa en un futur per tindre un port deportiu i algun camp de golf. Jo penso que seria un dels reptes de futur que té la nostra ciutat. Han portat entre 40 i 50 quilos de caragols, després també uns 30 quilos de galeres, perquè és l'època en què les galeres tenen la seva apogeo. Han portat llangostins, no massa, uns 15 quilos, i també han portat escamarlans per la falta de llangostins que no van traure aquests 2 dies passats, i el polp, com van fer a Madrid, i va ser un èxit. Home, intentem sempre ser una miqueta que poguéssim llamar l'atenció de lo que és la gent que passa, no? Està clar que València, la fira no és la de Madrid, el nostre volum és un poc més menut, però també és per això, o sigui que la fira de València no és Madrid. La base de lo que ha sigut el bufet i l'estant és el mateix, o sigui, pràcticament han fet el mateix, però reduït una miqueta, tampoc massa. Sí, van a presentar-se ara pel mes de març unes jornades, que són les jornades gastronòmiques de la Galera, que van des del dia 5 fins al dia 27 de març, on hi ha uns 20 restaurants que durant aquests dies tenen els diferents menús, uns preus bastant assequibles perquè la gent pugui vindre a Peníscola. Setmana Santa sempre és una mica d'última ola, no? Jo espero que la cosa siga com a mínim com l'any passat, que l'any passat va ser un any relativament bo dins del que cap, no? Però jo espero que siga així, no? Les coses venen sempre a última hora, Setmana Santa, i diguéssim que potser igual estàs una setmana antes. Peníscola té un nivell de reserva del 50% i 2 dies antes se dispara i passa al 100%.